protagonista es diu Christopher i és un nen autista que una nit descobreix que han matat el gos de la seva veïna i comença a investigar-ho, però descobreix més coses de les que en realitat li agradaria saber. M'agradaria que la novel·la no s'acabés mai. És molt divertida i si t'agraden les històries de misteri t'entusiasmarà. Al Christopher, el protagonista, li encanten les històries del Sherlock Holmes i això es nota. És un llibre molt recomanable perquè et poses a la pell del protagonista, en Christopher, que és molt especial i és com si hi hagués un fil entre tu i ell. Et transmet els seus sentiments i t'ajuda a entendre'l, ja que està explicat molt bé. Aquesta novel·la de l'autor anglès Mark Haddon, El curiós incident del gos a mitjanit, és la que hem triat per inaugurar el nou club de lectura jove de la Biblioteca de Navarcles, l'Entre línies. Us la recomanem. Ha sigut molt exitosa a tot el món i també aquí.